quedarà temps? Sí, potser sí que s'hi quedarà. Oi que sí? Sí. Tu també ho creus, oi? Jo no n'estic tan segura. Tens raó. Perdoneu, sabeu on puc trobar l'escola Seito Sanomiya? És a prop d'aquí. Doncs és aquesta. Ah, moltes gràcies. Vaja, que curiós. No és normal que un home vingui a l'escola. Potser hi ve per resoldre algun assumpte. Amor. Setena classe. Els tons facials de color anel. Ets el meu príncep. No se li assembla gens. No s'esforça gaire perquè se li assembli, la veritat. Anem a pams. Què passa amb el teu xicot? Això no hi té res a veure. Però aquell noi... Per què deu haver vingut a l'escola? Jo diria que deu ser amic d'algú. Per exemple, de la senyoreta Hibiki. De la senyoreta Hibiki? Sí, potser és el seu xicot. Però això és impossible, et deus confondre. Això no se sap mai, noia. Però... Deixa estar, la Fuko té tota la raó. No es mereix pas un home tan atractiu. Per començar, amb el caràcter que té, dubto molt que hagi trobat un xicot que l'aguanti. Jo més aviat diria que ella dominés aquell tros d'home seria més propi d'un acudit que no pas de la realitat. Oi, Fuko? Umeda! Ai, no hi ha dret a obligar-me a fer aquestes feines. No te n'estranyis, mijo. Ja has vist que la senyoreta s'ha empipat de debò? Ets una noia de bona pasta, ho sabies? Encara no te n'havia dit ni una paraula i ja eres amb mi ajudant-me. No us preocupeu, prometo que faré molt feliç la Fuko i que sempre la tractaré bé. Gràcies, mijo. Oh, què tens? Bufa, pare. Aquesta noia és la senyoreta Hibiki? Aquesta veu? T'agrada, Yoshio? És una dona meravellosa, tal com et vaig dir, oi? Sí, sóc molt feliç de conèixer-la. I serà un plaer prometre-m'hi. Esperis un segon. Jo encara no he donat el meu consentiment. No sigui tímida, senyoreta Hibiki! No, vostè no ho entén. Vostè és mestre, esclar. Es veu incapaç d'abandonar els seus estimats alumnes, oi? Però pensi, un cop casada una dona té més valor. Administrador, què vol dir amb això? Exactament el que ha sentit. Si tingués algun home ensenyant, tindria més oportunitats de noves trobades com aquesta. No en necessitem pas d'homes. Escolti'm, no penso anar a cap cita de prometatge i encara menys... Senyora Tamawa! Expedients del personal docent. Ho acceptarà? Només hi aniré, però res més. Qui ho diria? Aquell home era el pretendent de la senyoreta Hibiki? I pensar que abans parlava d'amor. Soc burra. Què tens, Fuko? Res, no tinc res. De veritat? Oh, llàstima, era un home increïble. M'ha pujat la mosca al nas. Pensió Gochi. No ho sé. A mi què m'expliques? Àvia, no se'n desentengui, sisplau. Diuen que volen que la cita sigui demà. Un cop decidit el camí, no hi ha temps per perdre. Ajudi'm, àvia. Demani'm el que vulgui, però digui'm com puc evitar aquesta cita de prometatge. El nebot de l'administrador és un noi força ric, oi? Sí, suposo que sí. Això vol dir que si t'hi cases em podràs pagar el lloguer que em deus de cop. Me n'alegro. Això és cert. Que se n'alegra? Si tens cap queixa, me la dius quan m'hagis pagat el lloguer. Adéu. Esperis. Oh, per què? Oh.
La senyoreta anirà a una cita de prometatge? Què devia ser allò d'abans? Què hi fas, aquí? Fukai, t'ho han dit? La senyoreta Hibiki anirà a una cita de prometatge. Tant me fa. Per què? La senyoreta podria deixar l'escola. He dit que tant me fa. Que es prometi o que es casi és cosa seva i de ningú més. Si la vol deixar, que la deixi. Següent. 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 Mira't la Hibiki-chan. D'ençà que li han parlat de la cita, se la veu tota moixa. És com si li haguessin pres tota l'energia. Segur que és d'allò més feliç. Següent. Disculpi. Passa res, Kozuha? Res, no passa res. És una bona notícia, no trobeu? Si la senyoreta Hibiki passa a ser família de l'administrador, ja no li posaran pegues. Això seria espantós. A mi em fa cosa haver-ho de dir, però si he de ser sincera, la senyoreta Hibiki és igual d'atractiva que jo. Seria divertidíssim que una dona bonica i un home guapo estiguessin junts per sempre. Igual d'atractiva. Per això he pres una decisió. M'ho poso a la cita de prometatge de la senyoreta Hibiki. Que tu hi estiguis en contra no l'afectarà per res. Pensa que la senyoreta Hibiki també hi està interessada, oi? No us sembla? I tant que sí. He observat la Hibiki-chan durant aquests mesos i ho puc ben dir. N'estic segur del tot. No és gaire temps. Fugio, si confies en aquesta cosa, en sortiràs escaldada. Un segon, Ume. Què vols dir amb cosa? M'has dit cosa? No em diguis Ume. Però escolteu, alguna cosa no m'acaba de convèncer d'aquell parent de l'administrador. L'hem seguit per inèrcia, però ara... I ara, què fem? Què us agafa? Anem, doncs. Per què estàs tan nerviós? Calla, pesada. Mai no havies experimentat una cosa així? Calla, Ume! Que no em diguis Ume, carai! Pensava... Sí? Fa temps que hi dono voltes. El cognom Kasuganomichi no el trobes llarg? Fukai, hi poses sucre? Hi poses? Així és demà. Casum, per què carai estic tan impacient? Sóc un idiota! Fukai? Pagueu el compte! Continua tranquil. Un moment, nois!
Fukai, agafarem un taxi? Calla i puja, que el perdrem. Et faria res no acostar-te tant? No estic així perquè m'agradi. Tira't cap a un costat. Em sembla que això serà impossible. Mare meva, per quins 7 sous he d'anar a una cita de prometatge amb un home? Però no ho sé. Encara que no hi vagi, ara no tinc cap excusa de pes. Com, per exemple, tenir un accident. És el noi de la pensió Gochi. Potser ha vingut a trobar-se amb el dels sostenidors. Se'l veu una mica enrojolat? Potser el paio és això. Una mica nena. Quina indecència! Llavors, si aquell duia sostenidors era per aquest motiu? Sí, és veritat. És una indecència! Oh! Ara ho entenc. El nebot de l'administrador és gai. És a dir, que la cita només és un engany. Si això continua, la senyoreta Hibiki serà molt infeliç. Ella no sap la veritat sobre aquell noi. I si li hagués agradat? Llavors... No pateixis, Fuko. Li esgarrarem la cita. Oh! Hola, nois, com va això? Diumenge. Amic Koshi està ben pensat. Gràcies a això podrà demanar la mà a aquella mestra tan bonica. Sí, quan em vegi la cara a través dels vidres, la senyoreta Hibiki s'oblidarà completament d'aquell matrimoni. Pot confiar en aquest cupido de l'amor. Gràcies, amic Mori. Bé, aquesta no és pas la primera vegada que us veieu. Parleu amb tota confiança. No és la mena de confidència que es diria a un desconegut. Però el cas és que demà he d'anar a una cita de prometatge. Fa molt de temps que estic enamorat d'una noia. Es diu Emi. Però no puc negar-me a complaure el meu oncle perquè sempre ha tingut cura de mi. No s'ha d'amoïnar. Si actua d'acord amb els seus sentiments, no s'ha d'amoïnar. Amb els meus? Vostè l'estima, oi? Estima aquella noia. Primer de tot començarem amb el dinar. He encarregat una pila de plats deliciosos especialment per l'ocasió. Ostres, això és impressionant! Quan es porta un vestit tradicional és de sentit comú treure's aquesta mena d'ornaments. Bufa! És una passada! Mijo, crides massa. Me'n faig creu, Seiko. Com has pogut llogar aquest saló tan imponent? És que el meu pare n'és l'accionista principal. Escolteu, vau dir que esgarraríem el prometatge. Però què se suposa que hem de fer?
Quedar-nos aquí i espiant-los i prou és absurd. Tot anirà bé, deixeu-nos fer a nosaltres. Escolti, senyoreta Amagua. Només has de menjar. Si sempre tens la boca plena, podràs passar l'estona sense parlar. Senyoreta Magua, que no l'ha sentit? Calma, deixeu-la tranquil·la. Si menja amb aquest entusiasme, significa que els meus esforços han valgut la pena. Esteu segures que sortirà bé? Estigues tranquil·la. Quan aquell home vegi això, ja no estarà en condicions de tirar endavant la cita. Seiko! Però què fas, Seiko? Aigua! Aigua! Què passa? Pressa! Què li ha passat? S'ha desmaiat? Caram, sembla que la gent de la sala del costat té algun problema. Això sembla. Què hi deu haver passat? Seiko, desperta't. I ara què fem? Tal com estem, aquest no és el moment més adient per esgarrar una cita. Potser tens raó, però... Què tens, Yoshio? No sembles el mateix de sempre. No estiguis nerviós, pregunta-li quines aficions té i el que vulgui sense embuts. Ja... A veure... D'això... Què t'agrada? Moltíssimes gràcies. Gràcies a vostè he pres una decisió. El meu oncle és qui dóna la cara, així que aniré a la cita. Però rebutjaré el prometatge de pla i li parlaré de l'Emi. Oncle, vull que tots sentiu el que he de dir. La veritat és que jo tinc... Tinc una persona al cor fa molt de temps. Ai, senyor. Amic Mori, on creus que té la cita la senyoreta Hibiki? No ho acabo d'entendre. Oi? Oi? Senyoreta Hibiki, alumnes de la senyoreta Hibiki, esteu bé? Gràcies a Déu, per fi vaig poder demanar la mà a la meva estimada Emi. Finalment, l'oncle ha permès que tirés endavant. I ara sóc feliç de debò. Us estic molt agraït, de debò. Aviam, qui de vosaltres ha estat el valent que ha proposat la idea d'esgarrar la meva primera cita de prometatge? Kozuha? Perdoni'm, senyoreta. Però... és que...
ずこへいきなりベタベタやな自分。そんなことありません。今時そんなん使うなんて卑怯やわ。もうやめとけよ。